Els centres BTT a Catalunya són un producte turístic de Turisme de Catalunya i estan basats en l'establiment de diferents centres BTT. Cada centre BTT és un espai pensat per la pràctica de la bicicleta tot terreny, que consisteix en un entramat de rutes i uns serveis específics per facilitar aquest esport o aquesta pràctica. He de fer-ne un. Si viatges És que aquí ara es veu tot el paisatge de Sant Feliu, després de seguida entrem on el vent bat al cel fronterer, la muntanya i els boscos de Vic. dona'm records a una noia d'allà. Aquí el que està molt bé del Baix Empordà és que pots venir tot l'any, evidentment, però així la bici que en primavera i tardor, que són èpoques molt bones, està més tranquil i pots estar arran de mar amb rutes i recorreguts que passen molt a prop del mar i en 10 minuts, un quart d'hora, vas cap a totes les zones de l'interior. Quan el riu gela i l'estiu se'n va. Els diferents centres BTT que hi ha dispersos per tot el territori català formen el que en diem una xarxa i es reconeix amb una marca que és la Centres BTT Catalunya. La marca Centres BTT Catalunya no tan sols és el fet que hi hagin diferents centres, sinó que tots ells compleixen unes característiques comuns i una imatge també perquè es puguin identificar i les persones que van o han anat a un dels centres BTT sàpiguen que trobaran el mateix sistema de senyalització, la informació de la mateixa manera, la mateixa classificació de les rutes i aquests serveis específics vagin a quin centre BTT que vagin de la marca. Mira'm si els seus cabells són tan llargs, si els du com sempre els he recordat. Volies mirar allò dels restaurants, no? Sí. Un dels punts interessants dels centres BTT Catalunya d'agrupar-se sota una marca és que es centralitza també la informació de tots aquests, a dia d'avui, 15 centres BTT Catalunya que hi ha oberts i a través dels canals d'informació de Turisme de Catalunya, al web de Turisme de Catalunya i també de la Federació Catalana de Ciclisme, hi ha tota la informació perfectament confeccionada dels diferents centres, on estan ubicats, quins serveis donen, quines rutes tenen i quants quilòmetres, quines característiques. És a dir, distància, el desnivell i una mica ordenats per al lloc que surten. D'entrada hi ha un punt d'acolliment, on hi ha l'acolliment a nivell d'informació, que és com si vindria a ser una petita oficina de turisme, però especialitzada o que té el coneixement d'aquest centre BTT, tant a nivell de les rutes com de l'estat puntual d'aquestes rutes, dels serveis que poden trobar, d'allotjament, de restauració dels serveis turístics que hi ha a l'entorn i aleshores uns serveis també bàsics de la pràctica de la bicicleta tot terreny, serveis com poder netejar la bicicleta quan acabes de fer una ruta, vestidors, dutxes. Els centres BTT és un espai obert i de lliure accés i una de les característiques comuns que s'ha de complir qualsevol dels centres BTT de la marca és que han de poder tenir rutes aptes per tots els públics. Dèiem que volíem acollir els públics debutants, doncs llavors està pensat que hi hagi lloguer de bicicletes per a la gent que no té la bicicleta pròpia o que té problemes per desplaçar-la. És diumenge al dematí. D'una banda, Turisme Catalunya tenia clar que qui coneixia tècnicament l'esport per poder-lo ajudar amb tots els aspectes de normativa i de classificació de les rutes i homologacions havia de ser la Federació Catalana de Ciclisme, però a més la pròpia federació entenia que aquests centres de BTT tenien un paper important a jugar com a equipament, com a recurs de foment del ciclisme recreatiu, i també gràcies a l'orografia que tenim molta muntanya, per als practicants experts. Una càmera filmant. En definitiva, amb els centres BTT Catalunya, el que es pretén és aprofitar les excel·lents qualitats del país com a destinació de BTT per combinar la pràctica a tots nivells d'aquest esport tan popular amb la seva descoberta turística. I escupa sobre el pedrer, la misèria llueix, tu
al seu millor vestit.